Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Comencem, de fet, amb imatges que ens arribaven este matí de Dénia. Encara no hi ha plogut a primera hora del matí, o les pluges eren molt dèbils, la mala, això sí, molt alterada, i ho estarà de cara també als pròxims dies, amb temperatures mínimes que ha quedat al voltant dels 25 graus, però les màximes no han passat dels 27. Ja a mig matí començava a ploure amb certa intensitat, amb registres de precipitació molt desiguals, que per exemple a Dénia han quedat entre 30, 40, fins i tot 60 litres per metre quadrat. La següent imatge, també de Dénia, ja del centre, es mostra com plovia amb forta intensitat. Serà en les pròximes hores també on més plourà, on més probabilitats n'hi ha que plova amb intensitat a les comarques situades, ubicades al sud de València i al nord d'Alacant, és a dir, a la Safor o a la Marina. Imatges este matí de Benitatxell, de les Cumbres del Sol, veiem com corria l'aigua, i és que la pluja havia caigut amb forta intensitat i n'hi ha molta pendent a la zona.